Gracias. Muy buen día a todos. Sí, estoy muy contento y feliz de estar aquí. Muy buenísimo, precioso. Si yo soy el doctor Guiados Campanes de Imagoro, no te invitan, sinceramente, pero también hay varias organizaciones diferentes que intervenirían en esta. Volia dir les altres coses, però penso que les explicacions que són els meus companys i de dret i esquerra, però fer la reflexió d'aquestes solucions fortes. Primer, crec que és molt bo, i sobretot, penso que jo ho dic, que és molt ordinari, que sí que vull generar aquesta cosa. Però penso que deixa explicar el significat que es faci en aquest moment i que s'insisteixi en aquesta idea de diàspora, amb aquesta idea de repartiment arreu del món i aquesta idea de que les poblacions han de passar d'una a l'altra sense cap tipus de fronteres. Jo penso que aquest any ha sigut un any electoral a casa nostra, hi ha hagut primer eleccions autonòmiques, hi ha hagut eleccions municipals, hi ha hagut dos, hi ha hagut altres eleccions. I em sabeu com que s'ha dut, aquests últims 12 mesos han sigut un creixement enorme de la xenofòbia i del racisme a casa nostra. I que aleshores s'intenti comprendre què són el que fan les regides, quin és el que és la cultura de l'estranyi que hi ha arreu del món i presentar-la en aquest moment. És un camí que no és imprescindible per treballar en contra d'aquest tipus de malentès. I llavors una part de la situació xenofòbia no es fa mal votat, però si no s'ha intentat què passa. I precisament el que fa aquesta diàspora és donar a conèixer les, quina és la riquesa de les societats, quina és la manera que cada país d'autodir-se, com la gent es comporta, i evidentment d'aquesta forma la gent es podrà tenir millor, i estic segur que aquestes dosis de racisme podran baixar. Aquest és el primer avantatge que veiem en moltes coses com els diàspora. Segon, que s'ha fet d'una manera, jo diria, perfectament combinada. Es barreja el cinema, el que parlarà en Joan Carles després, i penso que el cinema és una magnífica forma d'entrar en problemes de la societat per una via amable i per altra banda profunda. Jo recordo que el temps del franquisme, quan per altra banda estava prohibit parlar de política, sempre feia el senyor Forn. I en aquest moment el senyor Forn sempre acaba centrant els temes polítics. Doncs el cinema era l'excusa, que en aquest cas no és l'excusa, perquè és l'explicació, però és una bona manera de treballar. I després, evidentment, completat amb aquesta sèrie de ponències que la Sandra ens explicava, i estic especialment tornat, i vull dir voluntament, de trobar-me el mateix de Maria Mancàndido, que és un conec des de fa anys, que dirigeix aquest institut meravellós, encantador i bàsic de la seva. Que ens assumirà informació tanta com volem i de la manera que volem. I per tant vol dir que a més de les pel·lícules que ens jugarà aquest volem tindran també coneixements dels escriptors, com en aquest cas en canvi i altres companys que van ser defendents per la portada. I la tercera, una cosa que volia dir, és que encara que ara s'ha d'ampliant, com ho hem dit els companys de la paraula, l'inici central d'aquesta diàspora era Colòmbia. Fa uns dies que he tornat a Colòmbia i em sento especialment sensibilitzat. Afortunadament per mi, ja coneixia el país de l'Ucraïna anterior, però he vist que no confonà. Un país que, a part que és extraordinàriament bonic, i això ho sabem tots, doncs és també un país que m'ha semblat que anava avançant cap a la pau, amb moltes dificultats, amb molts morts pel camí, amb molta violació dels drets humans, però va començar i que a més tenia unes enormes voluntats, a part potencials que tothom coneix, de transformació. Les meves visites a aquesta situació no són més de tant per drets humans o tant per pau, sinó sobretot per qüestions econòmiques, doncs que és economia, i en el cas d'aquestes qüestions d'economia han demostrat que hi ha un esprit, per exemple, d'entenda cooperativa enorme. I aquí és un petit part, perquè Catalunya té una història cooperativa que avui haurem de rescatar, i que és molt important, i que té molt a veure amb les grans estructures cooperatives que hi ha pogut veure a Colòmbia, d'una manera que hi hagi l'economia. També en Nelly ens vindrà a parlar de temes de banca ètica, també d'escenaris i d'actives financeres, algunes petites, altres més grans, algunes barrejades amb mútues, altres barrejades amb el que tindria caixes d'estalvi, que també són un impuls magnífic al futur. I des del punt de vista d'ells, per una banda, potser és una altra necessitat per la major classificació, per l'altra banda és una altra capacitat per la gent de fer progrés al país que és el capital. I per tant, encara aquests dies des d'aquí podem veure aquests progressos, també m'ho deu dir. En resum, moltes gràcies.